Un any més arriba la festa de la Germandat Arturo Mundet, que més que una festa és una setmana sencera de celebració amb diverses activitats i actes organitzats per la pròpia Germandat en motiu de l'aniversari del seu fundador. Enguany tindran inici aquest divendres 12 d'abril i finalitzaran el diumenge 21 i es podran viure exposicions, teatres i concerts. El tret de sortida el donarà una exposició de fotografies i projecció d'imatges del Sant Antoni Antic. L'exposició és la que ja us estem avançant en pantalla i la seva inauguració oficial serà aquest divendres 12 d'abril a partir de les 7 de la tarda al local social. El diumenge 14 d'abril tindrà lloc l'activitat més esportiva i solidària del cartell, que és la tercera marxa Mundet, que destinarà tots els beneficis a la Fundació Esclerosi Múltiple. I amb aquesta marxa es tancarà el primer cap de setmana de festa. La festivitat continuarà el següent cap de setmana amb tres activitats més. El divendres 19 d'abril, a partir de les 3 de la tarda, el local social acollirà la cloenda del curs escolar de sardanes. La colla que han estat ensenyant sardanes als alumnes de tercer, tant de la Sínia com del Llevantí de Mar, doncs aquí fan una petita exhibició, se'ls entrega doncs un obsequi, es fa una mica de xocolatada i que es vegi que la mainada, això és molt important, que se'ls valora la feina que han pogut fer. I a més és molt bonic de veure. El dissabte 20 d'abril, a partir de les 7 de la tarda, la plaça de la Llibertat de Sant Antoni serà l'escenari d'una cantada gratuïta de Neus Mar amb cremat pels assistents. Hi haurà cremat per tothom, l'entrada no n'hi ha, és gratuïta, i esperem que hi hagi el màxim de gent possible a veure la Neus Mar. Pensem que és una persona de proximitat i que té categoria suficient com perquè doni un reals, una d'allòs, a la nostra entitat. La cloenda de la festa serà el diumenge 21 d'abril al Teatre Mundet. Es farà amb l'espectacle teatral Victòria de la companyia T4 de Figueres i també es portarà a terme la cloenda i entrega de premis del concurs de teatre amateur. Hi ha hagut 7 companyies de teatre amateur que han estat actuant aquí una cada mes i es farà entrega dels guardons, els premis que el jurat ha decidit que puguin tenir. La Germandat Arturo Mundet és una associació sense ànim de lucre que va néixer l'any 1934 i que vol promoure la germanor entre les persones associades i residents de Sant Antoni. Desenvolupen activitats de caire social i cultural destinades a potenciar les relacions entre la població, preservar les tradicions i respectar i protegir el medi ambient.